A veure, la publicitat, l'efecte Monago, que definies com a... Pues això, que un senyor se'n va follar a les Canàries. És així, però és que el primer que va anar a follar amb un mister es deia Alfonso Guerra, que se n'anava a Itàlia amb un mister quan era vicepresident del govern. I això, que fa molts anys d'això... Què és un mister, perdona? És un avió militar de l'exèrcit. Què vol dir? No saber...